Avui se celebren dues festes importants a la Vall. La festa que organitza Vilabanca Ètica i la festa que organitza Vilabanca Convencional. Una part dels veïns de la Vall fa anys que dipositen la seva confiança en un poderós banc que els ha promès seguretat, estabilitat, compromís i una infinitat d'avantatges que apel·len a les emocions. Els directius del banc han convidat els accionistes a una luxosa festa en una finca privada de la Vall per celebrar els beneficis que han aconseguit invertint els diners dels veïns i veïnes en armes, casinos, petroli, agricultura intensiva, especulació immobiliària, energia nuclear, etc. Molt contents del seu èxit, s'han embutxacat un quantiós bonus que els permetrà gaudir de nous capricis i obrir un compte a un paradís fiscal. Una festa amb tota mena de luxes en què els veïns de la Vall no han estat convidats, però els que en són clients podran gaudir d'una magnífica coberteria si no mouen els diners del banc durant un any. Els veïns i veïnes de Vilabanca Ètica, en canvi, sí que han estat convidats a una altra festa una mica més modesta per celebrar la inauguració del nou molí de vent. Un projecte que donarà electricitat verda al 80% de la població i que ha estat impulsat per una cooperativa de professionals de la Vall. Aquest va ser un dels projectes que, després d'avaluar els beneficis socials i mediambientals que portava, va rebre llum verda del Comitè Ètic de Vilabanca Ètica. Després de la inauguració, han convocat una reunió amb tots els clients de la Vall per decidir on volen invertir els seus estalvis i la retribució salarial de l'entitat. Quan acabi la reunió, es farà un dinar popular preparat per una empresa d'inserció que oferirà plats preparats amb productes frescos, ecològics i de comerç just. Benvingudes a les finances ètiques.